per a tots els pobles del món que lluiten per la seva llibertat. A tot arreu, des de Galícia al Sàhara, des d'Euskal Herria a Escòcia, des de Galícia a Andalusia. Avui, la voluntat de la llibertat dels pobles no podran aturar-la des d'aquest conglomerat d'interessos del capital internacional. Des d'aquí, des d'aquest acte d'afirmació nacional i social, una abraçada de solidaritat per a tots els pobles que lluiten arreu del món. Des del País Valencià tenim un missatge avui, sobretot. M'han encomanat que insistisca moltíssim. El dia 1 d'octubre, abans i darrere, tenim una oportunitat que no podeu malbaratar. Teniu l'oportunitat de començar a fer realitat els anhels de llibertat del conjunt de la nació. Teniu la possibilitat de començar el camí de la reconstrucció dels països catalans a partir de la llibertat i de la independència de Catalunya. Ningú perdonaria històricament que evadèreu, ningú perdonaria que malbaratàreu aquesta fita històrica, que és el resultat d'infinitat de milers de lluites, moltes d'elles anònimes al llarg de la història, que han creat les condicions per a que avui el nostre poble estigui en condicions de garantir una votació absolutament majoritària i favorable al sí a la independència de Catalunya. Aquesta oportunitat, com dic, ha estat creada per multitud de lluites. Aquests dies estem commemorant la ràcia policial, la ràcia de la Guàrdia Civil contra l'independentisme combatiu de l'any 92, que va donar els cossos d'infinitat de catalans i catalanes que van ser detinguts, que van ser torturats, que van ser empresonats. Aquesta oportunitat ha sigut generada per moltíssimes lluites. Si avui és possible la vigència dels països catalans, és gràcies a la lluita de solidaritat, a la solidaritat en les lluites de cadascú dels nostres pobles en el conjunt de la nació. Aquella onada que es va generar en els anys 80 i en els anys 90, aquella gran onada que ha possibilitat la onada d'avui. Aleshores, les entitats, les organitzacions, la gent independentista ja sabia que no serien les organitzacions qui assoliria la independència i els canvis socials. Sabien que havia de ser el poble. A nosaltres ens tocava crear les eines, crear les condicions perquè el poble pogués expressar-se en la major llibertat possible. Des del País Valencià, vos dic que abans de l'1 d'octubre, el 1 d'octubre i després sabrem estar a l'alçada també de la solidaritat que necessitareu. Nosaltres, enmig d'aquestes lluites, en una situació molt complicada, hem pogut fer algunes reflexions també en aquest camí que es portarà a la llibertat de tots i totes plegats. Quan al final de la dècada passada van començar a Arenys de Munt les consultes per la independència, nosaltres ens vam adonar que alguna cosa estava canviant. Que aquella idea idíl·lica que tenien tots plegats dels països catalans sencers començava a derivar, perquè així no volia el poble, com a resultat de la història de confrontacions, en la creació de subjectes polítics diferenciat en cadascun del nostre país. Es van adonar que aquella votació i les que van a venir a continuació, les immenses manifestacions, era com una immensa bola de massa crítica que ja no tindria aturador. Mentre a la resta de la nació encara això no es donava, es donaven altres lluites. La segona reflexió que van fer a partir d'aquest moment era que aquesta situació posava en evidència que era el poble que estava constituït, el nostre poble català, dels països catalans, que estava constituït per diversos subjectes polítics. Perquè la lluita entre el cos social del nostre poble i les elites de l'estat dominant havia donat com a resultat processos diferents. No només per la dominació de l'estat espanyol i de l'estat francès, no només per la dominació de les elites, també com a fruit de la nostra història. Per això, nosaltres
van plantejar que calia un full de ruta a cada país. Un full de ruta autònom i no supeditat d'un subjecte a l'altre, però sí profundament solidari. Sí, en un objectiu d'acabar constituint entre tots i totes la Confederació de Països, la Confederació de les Repúbliques Independents dels Països Catalans. Un objectiu realitzable a partir de la voluntat del nostre poble. Nosaltres vam fer la reflexió que havíem de donar un pas endavant i no permetre que el mot dels Països Catalans fos fàcilment estigmatitzable. Calia situar els Països Catalans com alguna cosa volguda, desitjada per la immensa majoria del nostre poble, també al País Valencià, també a les Illes, a la Catalunya del Nord, a la França. Només així l'objectiu podria ser assolit. Mantindre-nos en aquella vella idea de plantar la bandera sense més, sense que això fos assumit per la massa crítica dels nostres respectius subjectes polítics del nostre poble, no ens portaven enlloc. Per això van començar un full de ruta que té dues potes fonamentalment. La presa i el creixement de la consciència nacional en cadascú dels nostres països i la convergència de tots plegats perquè l'objectiu serà de tots i totes. Al País Valencià, amics i amigues, estem en una situació profundament important, però que cal saber llegir també. Encara no estem en una situació sobiranista. Encara no hi són en el moment d'avançar cap a la independència com esteu aquí. En aquest moment estem fent una neteja de tota la corrupció i afirmant l'espai mínimament democràtic perquè les forces col·lectives, culturals, socials, sindicals i polítiques del nostre poble puguin emergir en força. I aleshores sí, aleshores estarem en condicions d'avançar cap a la sobirania del País Valencià, d'avançar cap a la independència a partir del dret a decidir. I des d'aquesta independència dir-vos, germans, germanes, Catalunya, Catalunya del Nord, Illes, França de Ponent, Alguer, construïm des de la independència i la llibertat de cada país la llibertat, la confederació de països independents, dels Països Catalans, perquè aquest és un futur que hem de posar a l'abast del nostre poble per a garantir que això que estem construint no és només un estat, no és només un armazó jurídic, és un país al servei de les necessitats de la immensa majoria de la nostra societat, del nostre poble treballador. Això que representa la immensíssima majoria, però que no representen el lobby del Ponte Aeri ni les élites de Madrid. Per això, des de la voluntat inquebrantable de lluitar pel nostre poble i per la nostra independència, jo des d'aquí dic, visca el País Valencià, visca els Països Catalans.